L'arquitectura és art perquè l'estètica i la bellesa forma part de l'arquitectura. A través de l'arquitectura pots entendre cada època i cada moment. Soc l'Olga Felip, tinc 34 anys, soc de Girona i soc arquitecta. Els meus pares són arquitectes i en el despatx jo hi tenia una taula i de fet aquell era el meu espai de joc. Els cartabons, totes les eines que hi havia, les esquadres, grans rotllos de paper, m'encantava. Al final el meu món és molt petit. El meu món és l'arquitectura i que segurament podries explicar tota la teva vida entorn d'això. Els referents els busco en les altres arts, en la música, en la literatura, en la pintura. No busco els referents en l'arquitectura. L'Olga és molt intuïtiva, d'alguna manera ella sempre inicia els projectes, té aquesta visió com inquieta i al mateix temps una intel·ligència emocional que fa que pugui anticipar-se a moltes coses que després amb el projecte es van desenvolupant. I al final és això, com l'espai i l'arquitectura dona vida i dona lloc a històries. Al final l'arquitectura i els espais és el rerefons de la nostra vida. Quan vaig acabar el projecte final de carrera, el meu tutor em va donar un consell que no he oblidat. Em va dir, amb prudència però sense por.